Ja ha sortit el sol. Bon dia! Anem a esmorzar? Mare, que has preparat a l'esmorzar? Ara vaig a preparar. Nois, què us sembla si anem a casa? D'acord, agafem la seina per casar. No veig ningú animal. He vist un mamut. Del camí. Mare, ja m'ha arribat. Hem casat un mamut. El canvi climàtic és el canvi del clima produït per l'activitat humana. I això és el que podria passar si seguim maltractant el planeta. I el que els provocats humans. Per culpa de les fàbriques el planeta està molt calent. Nosaltres som la capsa de Fem un Planter. Aquestes setmanes hem estat veient com creixen les nostres plantes. Hem fet 2 tipus de planter, un en cotó i un altre en terra. Les llavors que vam plantar són de mongeta. Primer van sortir les arrels i finalment la tija. Una planta té 3 parts, que són les arrels, la tija i la fulla. Una planta necessita aigua, els nutrients de la terra i els raigs del sol. Esperem que us hagi agradat. Bones gràcies.